En sortida. Uns minuts per la família, els joves i la pastoral de l'Església. Seguim amb el desenvolupament i la vivència de l'eix de l'encontre amb Jesucrist. Dins del Pla Pastoral Diocesà de Barcelona sortim. Aquesta setmana ens toca parlar de donar suport a l'esforç que fan els teòlegs en diàleg amb les inquietuds, els problemes i les aspiracions d'avui. Aquest eix ens parla de la nostra decisió de renovar l'experiència de l'encontre amb Jesucrist i anunciar-lo creativament al món d'avui. Parlem amb dos testimonis que ens comentaran aquesta connexió. Ells són el professor d'Història Josep Oton i també Teresa Vaquero, tots dos implicats en aquest pla pastoral. Josep Oton i Teresa Vaquero, a tots dos us saludo alhora. Bona tarda. Bona tarda. Bé, quina és la vostra experiència? Si vol començar Josep Oton, per exemple, és igual. Sí, jo crec que hem d'estar convençuts de que la gent té inquietuds, i té inquietuds religioses, espirituals, no? El que passa que a vegades són reticents, diguéssim, a les respostes, diguéssim, que pensen que ja saben, no? I que estan que són molt evidents, no? Però que hi ha una autèntica inquietud, no? I ara tindrem el diumenge de Rams. La gent li agrada anar al diumenge de Rams, no? I celebrar-ho perquè la fe dona esperança, potser no ho poden expressar, no? En parlàvem de la litúrgia, no? De l'oli, la gent té records de quan eren petits i anaven al diumenge de Rams i és un moment, és bonic, familiar, etc. Aprofitem-ho. Sí, molt bé, amb aquesta dimensió, doncs, fins i tot de l'atractiu dels dolços per als més petits i altres coses, no? Aprofitem, efectivament, clar que sí. Sí, Teresa, em sembla que és Vaqueró, no? Hem dit... Sí, és Vaqueró. Teresa Vaqueró, sí. Disculpi. Sí, digui'ns, no la seva experiència d'aquesta connexió, no? Bueno, la meva experiència sobretot és a través de la catequesi parroquial, no? A la parròquia, el contacte amb les famílies, l'acollida, sobretot, no? Perquè, són les famílies d'avui que pateixen els problemes d'avui i les que volem presentar qui és Jesús i què és per nosaltres, no? I sobretot a la catequesi mirem de tenir un aspecte molt testimonial, no? Del que vivim també la resta de la comunitat, no només els catequistes, sinó tota la comunitat. Efectivament, sí, perquè moltes de les coses que es poden explicar a la catequesi també cal encarnar-les, no? Cal acoplar-les a moltes preguntes que es fan als nens, fins i tot des de petits, abans de la primera comunió, i després als joves encara més, no? Bé, com a laic i com a laica, com es pot viure tot el que és aquest conjunt d'inquietuds, problemes i aspiracions dels homes i dones d'avui, des de la certesa de l'encontre amb Jesucrist, també des de la visió pròpia de vostès dos, com a laic i laica també. Josep Oton, per exemple? Sí, jo crec que una cosa molt important és saber escoltar. Perquè sovint el que fem és donar respostes quan encara no ens han preguntat res o quan encara no han explicitat les seves inquietuds. I molt sovint el que la gent necessita és sentir-se escoltada. I molts amics meus capellans m'ho diuen, no? Ostres, que si estàs per la parròquia i no sé què, la gent ve a explicar-te la vida. Potser no és una confessió, com Déu mana, diguéssim, però s'acosten, no? I els laics, que estem enmig del món, i a vegades quan la gent diu, tu ets creient, oi? Pum! I t'aboquen les seves inquietuds profundes, no? Però necessiten això, sentir-se escoltats, perquè a vegades tenim la tendència d'alliçonar, no? De tenir après l'argumentari nostre i en qualsevol moment, i la gent necessita sentir-se escoltada. Molt bé. Sí, Teresa Vaqueró? Sí, jo estic d'acord amb el Josep, però afegiria també que importa que vegin que patim la mateixa cosa que ells, no? Que a vegades sembla que els creients vivim en un altre món, no? Que algun company meu, fins i tot quan estudiava a la universitat, m'havia dit és que creure és molt fàcil, no? Amb el sentit aquest més allò que, ho poses tota la confiança en un altre i ja està, no? Però això no és fàcil, viure aquesta confiança, no? Clar. I llavors també hem de mostrar que també tenim els nostres problemes, que ens preocupem pels nostres fills joves que tenen les mateixes dificultats que tots els joves del món, no? I sí, que ho vivim des de la confiança, però una confiança fonamentada i que ens porta també a un compromís, no? I tant, confiança viscuda des de la feblesa humana, però també des d'aquest potencial que és la fe. Bé, per anar acabant, quins són els espais on es fa més difícil una presència laical en la vida pública compromesa? Ara Teresa Vaqueró posava l'exemple de companyes i companys seus de la universitat, per exemple, no? Què diria sobre això? Si vol començar ara vostè, Teresa.
Bueno, jo diria que més que espais hi han persones, no? Persones que encara tenen molts prejudicis, que encara senten un cert rebuig, potser per experiències viscudes, potser no, potser només d'oïda, no? Que s'apunten a criticar. I la manera de donar el contrapunt a aquests espais o aquestes persones és un testimoniatge, no? Un testimoniatge coherent, de veure com som realment sent allò que som, no? Que podem ser tan alegres i divertits com tothom, que podem... I jo crec que anar trencant aquests prejudicis mica en mica, no? Amb la presència, amb el ser, en el dia a dia, no? Sí, i Josep Oton, per acabar ja. Bueno, n'hi ha més que espais... Jo estic d'acord amb la Teresa, que a vegades són les persones, no? Que hi ha gent que encara viu aquell anticlericalisme no? I tal. I després hi ha temes, no? El tema educatiu, el tema sanitari... Hi ha temes que ens poden portar a la polèmica. Però jo estic molt d'acord també amb la Teresa que també hem d'ensenyar, vull dir que el fet de ser creients no vol dir que ho tenim tot solucionat. Que efectivament el mateix Jesús, no? Ho veurem a la Setmana Santa, no? També va patir les seves incerteses, confiança amb el pare, però també patia, no? Sí. I jo crec que això és bo, perquè som del mateix, estem pastats del mateix fang. Exacte, som humans, tant els creients com els no creients. Ho hem de deixar, però ens deixem oberta la pregunta perquè cadascú respongui durant la Setmana Santa i la Pasqua, no? Com ajudar-nos a tots a viure i donar raons de la nostra esperança. Ho hem de deixar per temps, però moltíssimes gràcies, Josep Oton i Teresa Bacaró. Endavant amb la sortida per l'eix de Jesucrist. Fins una altra. Adéu-siau. Adéu, bona tarda. Fins aquí En Sortida.